Doncs el primer que cal tenir present és el context. La realitat és que tot el que és la ciberseguretat està molt vinculat al negoci i ha d'estar alineada amb els criteris d'aquest negoci. Això vol dir que hauríem de tenir present, per exemple, les qüestions de reputació i confiança. Tenir present també que tota empresa depèn dels seus sistemes d'informació. Sense sistemes, sense les seves xarxes, sense aquestes aplicacions, les empreses deixen de funcionar i, per tant, no hi ha negoci. I també hauríem de tenir present la quantitat i la qualitat de les dades que tota empresa té. Per tant, aquesta informació, aquestes dades han d'estar ben protegides. En aquest context, per tant, hem de pensar que la realitat és que tenim amenaces i tenim adversaris. Ningú està fora de perill. I això també s'ha de tenir present que els atacs no són dirigits. Moltes vegades els atacs són indiscriminats i tothom ha d'estar preparat. No podem pensar que aniran per nosaltres, sinó que potser es trobaran i per això ens atacaran. I per últim, la realitat també indica que per una qüestió de compliment normatiu, les empreses, les entitats, han de tenir en compte la ciberseguretat. Doncs jo diria que són tres tipus d'amenaces. El que podrien ser en primer lloc la pèrdua de serveis. Si tenim un atac de ciberseguretat, els nostres serveis deixen de funcionar i per tant la nostra empresa deixa de funcionar. Per una altra banda estaria la pèrdua de dades, la pèrdua d'informació, la pèrdua, per exemple, de propietat intel·lectual. I també podem dir que una altra amenaça possible i un risc és el de la reputació, la pèrdua de la reputació. Mireu, la realitat és que sempre és més car resoldre un incident que prevenir-lo. Això vol dir que si ho pensem des d'una estratègia de costos, a curt termini, sí pot passar que podem pensar que la inversió suposa costos addicionals. Ara bé, en una estratègia a mig i llarg termini, sempre és més barat prevenir que el que podríem dir remediar o resoldre un incident. Per tant, el primer que cal fer en aquesta manera d'abordar el tema és pensar en el que tenim. Nosaltres el que diem és una fase d'assessment del as-is, com està, quin és el nivell de maduresa de la ciberseguretat a la nostra organització. Això significa una avaluació de les coses que ja tenim en marxa, però el pas següent seria identificar aquelles oportunitats de millora, és a dir, identificar aquelles accions que no estan tan bé i que potser s'han de revisar, s'han de millorar, s'han d'ampliar.